Al avocado. Em fico per aquí, que així els podré donar una mica de canya mentre es venen, però després em recularé. Vigila que aquí et planquegen fàcil, eh? Ja ho sé. I si em maten, que em matin, tio. Faré de guili. ¡Muerto! Me
m'has delatat, tio, tenia tres rodejant-me. Sí, ja, ja. Ja els has... Ma, no... Culpa teva. S'han endut! S'han endut en Sergei! Espera, espera, a la dreta, darrere. N'hi ha un aquí a la dreta directa. Yo también. Good job. Vale. Estàs sol, Roger? Dreta. Compte, compte, compte. Thank you.
¿Muerto? ¡Mort! Me ha tocado la punta del bicho. No, no fa mal, però... Oh, que bona, tio, que bona! Uah, i s'ha gravat! M'ha donat? Bé, no sé si t'ha donat, no ho sé, ara ja no... Quasi! Dos al davant. Vale, a la caseta, a la torre, a la torre. Darrere de l'Obert n'hi ha dos. Estan darrere la furgoneta, però més endavant. S'estaran apropant ara. M'acaben de veure. Darrere... El bidó, el bidó. Darrere el bidó n'hi ha un. Vale. Ha passat un a l'esquerra. Muerto, muerto, muy buena. No, però ho donarem perquè sí. Compte, compte. Un pas a la dreta, un pas a la dreta. Tens l'esmeralda darrere la furgoneta. La tens? Tapa amb vols. Upa! Cap prou que està en aquesta.
N'hi ha dos allà. Necessito una càrrega. No, això m'aneu. Cobre això. Compte que aquí et poden veure el cap. Fica't més a cap. Et va per la dreta, Ferran. S'ha escapat per l'esquerra. Crec que t'acabo de salvar la vida. O li has salvat a ell. Estones. One shot, one kill! Avança, avança fins a la torre vermella! Speed up! Mort! T'he dado? Sí, sí, sí. ¿Me has disparado? No, porque no está cerca. Vale.
Petit! Ara, mort! Que l'he tocat. Que s'ha sentit el... El poder del camuflaje. Dreta, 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 dreta! M'ha xiulat l'orella!
Mort. Et deixo aquí, doncs, i me'n vaig. Que si ja estàs cobrint tu, me'n vaig. Et deixo. Vale. Roger, compte! Vaig a pelar l'altre. Muerto! Muerto! Anem els dos per aquí, que està entrant el saco. Compte, compte, ella! Darrere el mur! Ve un altre, ve un altre, ve un altre! Ets viu? I l'altre l'has pillat? Sí. Vale. Eh, eh! Bueno, pero... No, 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 no me has hecho daño ni nada. No, no he llegado a darte, así que considérate vivo. Que l'he tocat.